Idò, aquesta declaració institucional encoratja el govern balear i l'espanyol a demostrar compromís i solidaritat acollint els refugiats siris i els insta a tractar-los amb dignitat i professionalitat. A més, demana a les institucions europees que revisin les seves polítiques d'asil, ja que ha quedat demostrat que la guerra de Síria les ha desbordat. El procediment de salvament, acollida i tramitació de l'asil en els països costers i fronterers han quedat desbordats i a curt termini només una resposta solidària permetrà afrontar la situació actual de crisi humanitària atenent el compromís de la Unió Europea i dels Estats membres amb els drets humans i, en especial, amb el dret al refugi. I avui hora baixa cada conseller que formen part de l'executiu hauran d'explicar aquí al Parlament la seva acció de govern per aquesta legislatura.